Sorpresa. Sorpresa. Avui només vull tenir-te a prop. Avui només et vull mirar. Avui només vull adonar-me de que tu ets la veritat. Sóc arriscat, però t'he trobat. Sens dubte tu ets molt més del que mai he somiat. Avui només vull posar-hi el cor. Avui només et vull respirar. Doncs com hem dit anteriorment, tenim amb nosaltres a Javier Estrada. Viure al teu costat. Avui només vull encendre el foc. Sota la meva propietat. Javier Estrada, que va néixer a Barcelona, ell és actor, cantant i presentador de televisió. Necessito sublim. Com a presentador acumula més de 1.000 programes emesos nacionalment i internacionalment. Al pie de l'aleta, Antena 3, La Partida de TV3 o Granjeras, al Canal 13 de Xile. Són només alguns dels programes que han triomfat de la seva mà. A més, combina la seva carrera amb la seva passió per la música. De fet, de fons l'estem escoltant precisament a ell. Això s'anomena Avui només. Sóc arriscat. El disc que va editar el 2011 en blanco i negro. Sens dubte tu ets molt més del que mai he somiat. D'altres discs com, per exemple, Mi alma llora a pesar de lo que digan i Per tu. És també un enamorat de l'esport i, de fet, va arribar a viatjar per tota Europa com a jugador de tenis professional. A més, és llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses i diplomat en Psicologia per la Universitat Oberta de Catalunya. Com alguna data anecdòtica, va treballar també de taxista a la seva ciutat natal juntament amb el seu pare. Javier Estrada, molt bona nit. Molt bona nit, Joan, com estàs? Doncs molt bé, i tu, què tal? No pares? Doncs mira, encantat de parlar amb tu. Moltíssimes gràcies per aquest currículum que m'has fet. Escolta, estic molt content, de veritat. Oh, i més Moltíssimes coses que hi ha. Tenim preparades més cosetes. M'ha encantat el detall aquest que va fer el taxi amb el seu pare. La veritat és que ho recordo com si fos ara, tu. Vaig estar amb ell colze amb colze amb el seu taxi i per Barcelona, que em va costar moltíssim treure el carnet, tot s'ha de dir. Jo encara no el tinc, t'ho he de confessar, No em diguis, no. T'ho he de dir, a més, fa un temps vaig entrevistar, no sé si coneixes el Rafa Méndez, el presentador que estava a Fama i després va fer After Hours. I me'n recordo que el vaig entrevistar i justament parlàvem d'això de conduir, perquè ell va fer un programa, va participar en aquell programa de Famosos al Volante, que anava en el Falete i no sé qui més, i aprenien a conduir. I ell tampoc s'havia tret el carnet, i jo tampoc. I vaig dir, me confesso, però jo tampoc me l'he sacat un. I dic, escolta, m'apuntaré, perquè era una acadèmia que està per Andalusia, que tu t'apuntes i en 15 dies treus el carnet. Teòrica i pràctica, 15 dies, un intensiu total. Sona una mica estrany, però bé. Si te'l treus i després pots conduir, ho fas bé, doncs endavant. Ara, la pasta te la gastes, això ja t'ho dic, que no és gratis. La pasta te la gastes a qualsevol escola. Això està demostrat i verificat, vull dir que les teòriques i les pràctiques no te les regala ningú, sobretot les pràctiques. Enlloc. Escolta, Javier, com vas començar tu dins el món de la comunicació? Des de quan et va cridar tot aquest món? Doncs mira, vaig començar amb moltíssimes ganes. Jo sóc d'aquí del barri de Prosperitat, de Barcelona, i molt a la vora està a Santa Coloma, amb Teletaxi, amb el senyor Justo Molinero, i jo passava moltes vegades per davant d'aquella tele, d'aquella ràdio,
I una vegada li vaig ficar nassos i vaig dir, hosti, mira, em fico aquí dins i vull conèixer el senyor Justo Molinero. I em va costar, però ho vaig aconseguir. Finalment va obrir un càsting per començar amb un programeta, perquè començava la tele llavors, perquè la tele només feien videoclips, sí. I en aquell moment fa gairebé uns anys d'això. Doncs començaven a obrir-se programetes i tot va arribar, inclusive van arribar a tenir informatius i tot. I nosaltres fèiem un petit magazín amb l'Anna Simón, de 3 horetes a la tarda, tot en directe. Carai. I aquí va ser la primera vegada doncs, que vam començar doncs, a fer pantalla, a fer hores i hores de pantalla. També noms que suposo que recordaràs, com Carlos Orengo o Alejandro Abad. Home, i tant. Carlos Orengo va ser el productor que em va donar la primera oportunitat per interpretar amb la seva sèrie Luna Negra, i ja vaig haver d'anar a Madrid i em vaig quedar allà doncs, durant un any i mig que vam gravar doncs, gairebé 200 i pico capítols, una barbaritat. Vaig tenir l'oportunitat de començar amb un personatge doncs, força conegut dins de la novel·la, dins de la sèrie, i vaig acabar la prota amb Lorena Bernal i em va anar molt bé, molt bé. Escolta'm, de petit ja què volies ser de petit? No sé si tenies alguna idea perquè aquí a vegades traiem coses molt interessants en aquesta... Sí, no, però em cridava moltíssim el món de la comunicació, el món dels escenaris, no? Em cridava molt conèixer molta gent o intentar acostar-me a molta gent i mira, vaig trobar doncs el món de la tele que jo mai m'ho pensava, la veritat. Jo ho veia tot com un món molt impossible d'arribar-hi, no? Però jo me n'he donat a la vida que si tu t'esforces i tu tens ganes i constància, doncs al final acabes arribant allà on et proposis, no? Perquè és una feina, després quan la fas ja notes que és una feina, ja saps que és una feina com qualsevol altra, no? Sí. Has d'arribar, has de fer les teves coses i mira, és una feina. I tant. Escolta'm, vas participar com a concursant reserva de la tercera edició de Gran Hermano. Sí. Va ser el 2002. Això va ser la promo més difícil que vaig haver de fer, perquè jo acabava de treure el primer disc, que era el Cantasela tu, una història normal hecha distinta, sí. I ja començava a bellugar-me per les productores, a veure si podíem... Doncs, muntar alguna coseta, clar. Podríem fer promos a les teles o a les ràdios i em començava a moure. I de sobte començava el programa, començava l'Operació Triunfo i començava l'Estudi d'Actores també. I l'Estudi d'Actores era un reality que portava Zeppelin, que era la productora que també portava Gran Hermano. Sí. De sobte va sortir un noi d'allà perquè va morir el seu avi i va haver de marxar i em van trucar. I em van dir, mira, si vols fer aquesta promo hauries d'estar-te una setmana a la casa, perquè és el que queda perquè acabi el programa. Sí. I després m'asseguraven cantar el tema amb la Paula Vázquez, i vaig sortir d'aquella casa i vaig cantar amb la Paula Vázquez, i mira, i des d'allà, doncs... Tot ajuda, tu. Digue'm? Tot ajuda. Perdona? Dic que tot ajuda, no, Javier? Tot suma. Home, clar, sí, totes aquestes coses, tot el que sigui... Mira, d'aquí doncs, ja vaig conèixer el Carlos Orengo i doncs, amb el Carlos doncs, vam fer molt bones migues i ja vam començar a treballar plegats i ja et dic, la Luna Negra va ser tot un èxit. Llavors ens va anar molt bé aquell col·laborat i després vaig tenir l'oportunitat de conèixer en un altre programa l'Alejandro Abad i amb ell doncs, vaig gravar 2 discos i ell va ser qui em va portar cap a Xile i vaig fer molt bona carrera a Xile gràcies a ell. De fet, vas representar Espanya al Festival Internacional de Vinya del Mar, a Xile. Sí, el Festival de Vinya del Mar. Proclamant-te rei del festival el 2005. Sí, ens van premiar i tot, i va anar molt bé. Nosaltres anàvem a Xile doncs, només per una setmana, durar 6 dies al concurs, al festival, diguéssim, i també vaig estar gairebé 2 anys allà treballant i vaig fer un altre col·laborat, vaig presentar un altre reality, vaig treure un disc allà, em va anar molt bé, la veritat, molt bé, molt bé. Parlant dels teus inicis, vas ser cantant i compositor de temes de dos dels teus primers grups, los de la Caseta i Encuentro Casual. Exacte, los de la Caseta i Encuentro Casual, que sempre els porto al cor, no? I tant. Són amics, mira, el primer grup eren companys de classe del barri, que encara me'ls trobo i encara sortim a sopar un cop l'any, i els altres són uns amics, doncs, els amics del tenis que toquen molt bé i ho fan molt bé,
i encara toquen i encara ens ajuntem per tocar i encara ens ho passem molt bé, perquè la veritat és que és allò que has dit com m'has presentat, no? Que soc un presentador de la tele, però jo tinc passió per la música, no la penso deixar mai, i m'encanta reunir-me amb els meus amics i cantar, o intentar reunir-los a l'Ut de Gas o a qualsevol lloc per fer una bona posada en escena, no? Un bon matxembrat de tot, no? O sigui, una mica d'aquí, una mica d'allà, i tothom posa de la seva part i fa una bona festa. I tant. Clar que sí. Escolta, també comentar que la teva experiència musical es reflexa amb 3 discs editats a Espanya i a Llatinoamèrica, com les teves 3 gires de promoció i events corresponents, Una història normal hecha distinta el 2000, Mi alma llora el 2005 i A pesar de lo que digan el 2008. El 2011 vas extreure també el disc en català, si no m'equivoco. Per tu, sí. Per tu. O sigui que Déu-n'hi-do. Vull dir que no pares. Home, quan t'agrada la feina que fas, la veritat és que és no pares, és un al·licient, és superimportant, perquè, clar, hi treballes moltes més hores que si no t'agrada la teva feina. Si no t'agrada, doncs intentes treballar a les 8 o 9 hores diàries i te'n vas cap a casa i no vols saber res més de la teva feina. Els que treballem amb allò que ens agrada tenim una cosa bona, que ens agrada allò que fem, però tenim aquella cosa dolenta que som treballant tot el dia, no? I la nostra família, doncs, de vegades ens suporta, no? Perquè diu, ostres, ja podries deixar una mica allò i venir una estoneta a veure la tele o a sopar tranquil·lament, o... Clar, tu sempre tens un projecte al cap i sempre el vols acabar i quan l'acabes ja estàs començant un altre. O sigui, això és així. I a la que pares, doncs, t'adavanten, tu. O sigui, has de seguir fent coses sempre. I, de fet, aquesta feina també, els que hi treballem, en audiovisual i tal, és molt llaminera. Si t'agrada, no?, doncs tastes una mica d'aquí, tastes una mica d'allà i dius, ostres, això no ho coneixia, no? I llavors... Clar, i vas fent, bueno, imagina't, jo he tastat des de fer de model moltes vegades a fer col·laborats, telesèries, o... Clar, en Antena 3 vaig fer 2 telesèries, allà a Sud-amèrica també en vaig fer una, i, bueno, després com a presentador de tele és com... M'imagino que més em reconeix la gent, no? Quan alguna persona et para i es fa una foto amb tu, doncs he presentat uns programes que m'han encantat presentar-los i m'han acostat molt a la gent. També comentar que, com deies, has estat actor de telesèries com la CLA, que comparties repartiment amb Mariano Alameda, a Mano, juntament Estela Jiménez, Descarado i Luna Negra, juntament, en aquest cas, amb Lorena Bernal, i sumant més de 300 capítols gravats que es diuen aviat, interpretant a més de 250 el paper protagonista. Ojo, eh? Sí, és veritat, això. Tot això és veritat, sí. La veritat és que no sé com m'ho faig, però és tot veritat. Escolta, trobes a faltar el món del col·laborat o què? Home, sempre va bé canviar, no? Vull dir, vas fer una mica de tot. Home, ara mateix estic més centrat. La veritat és que quan vaig... ara gairebé porto com un parell d'anys només presentant i ara comença l'estiu i segurament doncs, agafarem un altre cop les taules de la música i doncs seguirem fent música pels amics que vulguin seguir la nostra ruta, no? Però la veritat és que com a presentador jo em trobo molt còmode, és un treball que sí que m'acosta molt més a la gent que el treball d'actor, perquè el treball d'actor doncs sempre estem allà ficats en uns platós. En un personatge, també. A vegades veiem exteriors, no? Però no és el mateix. O sigui, el fet de tenir un plató gran on puguis entrar 200 persones que estiguin allà amb tu, s'assembla molt al teatre, però a part és fer tele, no? Que és allò que m'agrada, arribar a la gent. Quan més gent millor, no? Òbviament. Però tenir un plató gran, i jo dono les gràcies cada dia de tenir un programa amb públic en directe, perquè és on reps allà la resposta directa, doncs tot allò que estàs treballant durant la setmana per després sorprendre el públic, entretenir-lo, fer-lo riure una mica, no? L'escalfor directe de la gent, del públic de plató. Comentant ara el tema de la televisió, la teva oportunitat com a presentador, com bé has dit, va arribar de la mà de Justo Molinero i et vas curtir a la cadena local presentant més de 350 programes en directe, que també es diu aviat. Sí, la veritat és que va ser una oportunitat molt bona, perquè
perquè, clar, fas moltes hores de directe, moltes, i et passen moltes coses, cada dia n'aprens una coseta nova, et truca molta gent que, mira, posa'm aquest videoclip, que avui és el meu cumple, que avui és no sé què, que avui a la meva dona li vull regalar, que no sé què, que no sé quan, i 3 hores en directe i molta promo també, no? Perquè les cadenes locals doncs viuen de la publicitat també, i has de fer molta promo, i has de... has de fer molta d'aquella feina que després, quan tens l'oportunitat a una tele gran, doncs te'n recordes de, ostres, que totes aquelles hores que vas fer, doncs es noten, no?, una mica, i això va molt bé. Jo li estic profundament agraït tant al Fusto Molinero, doncs, com el Carlos Orengo, o l'Alejandro Abad, o l'Isaac Luque, que són les persones que més m'han ajudat, no? Roberto Antiveros també, en la meva etapa del Pie de la Letra, va ser el productor d'Antena 3 que va posar els ulls en mi i va dir tu seràs capaç de presentar aquest programa i ho faràs molt bé, i estic molt agraït a aquestes persones, no? Perquè han confiat molt en mi i, doncs mira, jo amb l'Alejandro Abad doncs és la meva parella de pare i juguem tots els tornejos junts i encara tinc molta relació amb tots, amb els 5, i els tinc aquí al meu estudi, tinc la foto de tots 5, i quan estic cansat me'ls miro i dic, hòstia, això d'anar per vosaltres, tu, he de tirar endavant. Vinga, va, som-hi, va. Clar que sí. Anar picant pedra, eh? S'ha de picar pedra. De vegades aquesta feina, clar, és normal, no? A mi també m'ha passat moltes vegades que veus aquella gent que la veus per la tele o la veus al cinema i dius, ostres, que guai, és tota aquella feina, no? Però clar, de vegades no es nota que també són moltes hores, són molts projectes que de vegades no surten i que has treballat i que tens molta il·lusió, no? I que no acaben de tirar endavant. I després, clar, només es veuen aquells que de vegades molta gent et diu, ostres, que tot el que fas et surt bé i tal. I no és ben bé així tampoc, no? Perquè fem moltes coses. Sens dubte tot té la cara B, no? Que diuen la cara culta de la lluna, no? En aquest cas la cara oculta de tot aquest tema. Comentar que també Antena 3 va comptar amb tu per presentar el programa Rico a l'Instante, que molta gent recordarà, i altres programes presentats per tu, com per exemple Al Pie de la Letra. Què et sembla si recordem algun moment de Al Pie de la Letra? Home, Javier Estrada, som-hi. Pie de la Letra! Buenas noches y bienvenidos, ya estamos de vuelta, renovados y con muchísimas ganas de empezar con este nuevo Al Pie de la Letra que no va a dejar indiferente a nadie, el mayor espectáculo musical de la televisión actual. Y yo tengo el placer de decirles hoy, 22 de septiembre, que empieza el nuevo Al Pie de la Letra. Aquí estamos, en Al Pie de la Letra. Esta noche, los mejores concursantes de la semana. Y además... Momento importante en el programa de hoy. ¿Quién se sabe más canciones, los famosos o tú? ¡Carlos Baute! Home, un programa, Javier, que estava molt bé. La veritat que era molt, molt entretingut. Mira que arribo a ser cridaner, Però és que es viu amb passió. Escolta, quan estàs allà, de vegades et diuen, escolta, crides massa, el director, no? Tu dius, crides massa, crida una mica menys, no? Però, clar, de vegades estàs allà amb tot el públic, està eufòric, l'adrenalina... Escolta, allò s'ha de cridar una mica, tu. Clar que sí, animar el cotarro, tu, una mica... Exacte, s'ha d'animar el cotarro. Clar que sí, escolta, que vibre el plat. I bueno, era un programa doncs, que també doncs, va tenir molta repercussió, i ara tenim a la partida de TV3, la partida. Es viuen moltes emocions també en un concurs. La gent s'està jugant molts calés, en el cas de la partida s'està jugant un somni, que tenen el somni de fer la ruta 66, o de viatjar, o d'arreglar la casa del pare, o rehabilitar el negoci de l'avi, o coses així, no? I hi ha moltes emocions posades en joc. I escolta, quan presentes, tu et quedes només amb aquella parella que va aconseguir el seu viatge o la seva història, i tu t'involucres també amb aquella gent, no? Sens dubte. I tens unes ganes de que guanyin, però brutal. Però clar, s'ho han de guanyar ells, i escolta, i com venen amb la família. Tot allò esclata i tot allò... És que és normal, ens venim tots a dalt i, escolta, és una festa de, confeti i cantant, i de tot. Mare meva. Exacte. Posem una estoneta també de Javier Estrada a la partida.
partida de TV3, un programa on somiar té premi i els malsons són força divertits. Que té aquest programa on no cal fregar una llàntia perquè s'acompleixin els vostres. Som aquí una setmana més a la partida de TV3, el programa amb el públic més entregat de la televisió. Aquí ja sabeu que fem mímica, taralegem, dibuixem i, sobretot, riem. Però alerta, que no riem de ningú, ja m'enteneu? Aquí tenim els nostres somiadors i els nostres somnis. El nostre somni és la nostra professió, és la nostra vida i vivim per això. Construir un poble. Tenir una moto gran. Anar a veure un musical a Broadway. Anem a Xina. Un programa, sens dubte, familiar i que agrada molt. Tenim bona acollida, vull dir, és que el veuen petits, grans, avis, tiets, de tot, gossos, fins i tot, de tot. Sí que soc cridaner, sí. No, sí, és un programa molt familiar i la veritat que és un plaer anar pel carrer que et pari un avi i et digui la meva neta em va guanyar l'altre dia el teu programa, pare, que feia mímica i en sabia més que jo. És que és divertit perquè des de casa pots participar-hi, home. Clar, i això vol dir que la família està... Doncs aquell ratet, aquelles 2 horetes de dissabte, estan junts. I això, escolta, això fent un programa superblanc i superdivertit, sí, la veritat és que és un... Jo estic molt content, no?, amb el meu director. Jo m'estimo molt. He trobat una cosa molt estranya. No sé si tu en saps alguna cosa, però no ho sé, una partida un tant estranya. Escolta, Javier, escolta. He vingut aquesta nit convidat a la partida del TV3. Tenia moltes ganes d'ajudar el meu equip a aconseguir el seu somni. Només arribar m'he trobat amb la Chari, amb les hostesses, molt maques totes. Я думаю, что я не любил их тоже. Llavors, l'Òscar Nogueira m'ha dit de fer la mímica reduïda. В течение всего этого боя... És genial, perdona que t'ho digui. La veritat és que això va ser una aposta de l'equip que em van dir que no seria capaç i doncs sí, un fan del senyor Stallone i m'encanta imitar-lo. Aquest ets tu, que la gent... Clar, és un acudit intern, no sé si tothom s'hi reflexarà perquè és un acudit molt de la gent de l'equip, no?, del director, de la gent de producció, de les hosteses. És boníssim. I sobretot el Dani Jiménez té la seva cançó. Mira com m'ha baixat la cara el seu experiment, no?, diu al final el Rocky Balboa, que acaba de fer el seu últim assalt amb el Joan Drago a Rocky 4. És genial. Jo m'he partit directament. Vull dir, quan he escoltat dic, mare meva, però això què és? I després hi ha un altre, que és molt bo, però que és molt llarg, que que fas la versió aquella del Rocky, que també... Però està en anglès. Ah. És molt bo, també. Comentar que tens una productora, que és Sagi Pro. Sí, tenim una productora que és Sagi Pro i des d'aquí estem amb improvisadors.com, un format per internet on online ens poden veure, ens poden comentar i poden passar una estona agradable amb gent com està la Rocco o estan del Panorama, està el Juanjo Pardo, estan gent molt divertida que se la trobaran allà, improvisadors.com i mira, es tracta d'improvisar i passar-t'ho bé, passar una estona agradable. Escolta, una pregunta que fem aquí també al programa. Tu creus que la qualitat en un programa de televisió està renyida amb l'entreteniment? Perquè a vegades, doncs, a mi almenys a la facultat em deien és que és complicat encertar-la en aquest sentit, no? Però no sé què en pensarà en Javier Estrada d'això. La qualitat està renyida amb l'entreteniment? No, home, jo crec que no. O sigui, a veure, la veritat és que hi ha programes d'entreteniment que funcionen força bé a tot Catalunya i a tot Espanya, no? I tenen molt a veure amb l'actualitat, la veritat. Jo no comparteixo gaire els programes del cos, sobretot, però reconec que he de reconèixer que tenen una audiència força important i nosaltres competim dissabtes a la nit, que és una competició molt dura. Jo penso que els dissabtes a la nit és una de les nits més difícils que hi ha perquè l'audiència està molt, molt repartida i la veritat és que l'actualitat és una forma d'entretenir que la molt també, això és veritat.
Però també és veritat que l'actualitat, doncs, a l'hora d'entretenir, doncs, sigui tan... et corda d'una manera, et lliga d'una manera, doncs, que has d'estar molt a sobre, molt a sobre. La veritat, nosaltres tenim la sort que hi ha vegades, doncs, que tenim mig programa gravat i no patim per l'actualitat, no? Clar. Perquè dius, passi el que passi, això farà riure avui, demà i l'any que ve. I tant, i tant. Però s'ha de reconèixer, doncs, l'esforç que hi ha gent que està en directe tot el dia, o tot la tarda, o tot el matí treballant, doncs per després entretenir l'actualitat, perquè a la que fa el programa, aquell programa caduca i no torna a servir mai més per res. O sigui, també s'ha de valorar aquell esforç, no? Cert. Escolta'm, què tal el Dani Jiménez? Perquè està una mica loco, Aquest home està una mica loco. El Dani Jiménez és un tio entranyable que em té el cos robat. És una passada. Tant el Dani com el Didac són dos companys que jo me'ls he trobat en aquest programa i que em fan ser el tio més feliç del món. La veritat és que, sobretot, el Dani Jiménez és una mica difícil, el tio. És un crac, però és el nostre personatge també dins del programa. Sí, també, sí. Perquè ell sempre tracta d'esclatar-ho tot, de cremar-ho tot, i jo intento cuidar una mica el decorat, també toca. Les meves persones de confiança de la neteja, que me les estimo molt i que sempre estan dient-me avui ve el Dani? Dic, sí, home, si ve cada dia. Vigila que no os vaya a tirar el tenderete por suelo, ¿no? Sí, sempre, però és el seu... com a persona és un crac, jo dic, me l'estimo moltíssim, i això no vol dir que jo no tingui cuidado a l'hora de treballar amb ell, que tot s'ha de dir. Jo no tinc ni idea de què farà, perquè no em deixen veure ni els seus assajos. I a vegades jo li dic, escolta, Dani, digue'm la veritat, això quan esclata? Esclata molt o no? Millor que no, no? Sí. Jo quan veig que ell es posa les ulleres aquelles de marciano... Exacte, dic, i les meves ulleres on són? No, per tu no he portat, Javier, no cauen. Carai. Mare meva. Jo me'n vaig cap a la graderia i dic, això, peligro. Javier, escolta, un plaer haver-te entrevistat. No sé si vols afegir alguna cosa més. M'agradaria que, no sé si des d'aquí que donessis un consell, potser a la gent que ens està escoltant, que comença, perquè tu toques bastants pals, perquè cantant, actor, presentador... Home, jo, quan em demanen un consell en aquestes entrevistes, ja em començo a amoïnar, perquè ja em veuen cara d'avi, però jo he de dir que jo soc molt jove encara per donar consells. Jo només els hi puc dir a aquella gent que comença i que té moltes ganes d'arribar a fer alguna cosa, és que la inspiració ve treballant i que s'han de fer hores i hores i hores, i la inspiració quan arriba i estàs treballant sempre és més fàcil donar el clau, no? És complicat, I s'ha d'insistir. Sí, les coses s'aconsegueixen moltes vegades perquè ens hem de fer passats a vegades i dir que sí, que jo vull fer-ho, i a vegades, i gairebé sempre les coses acaben sortint. O sigui que perseverància sempre. Costa, per això? Costa molt. La veritat, estem vivint una crisi que ens està deixant fora de molts llocs, però no ens queda un altre, No ens queda un altre que insistir, perquè si no... una altra cosa podem fer? Un profe meu em deia a la facultat que jo en part ho penso, però també comparteixo, però bé, és una frase, un pèl, doncs, bastant s'agafa, no? Vull dir, es pot agafar amb pinces o no. Els periodistes som una mica com unes vedets, en aquest sentit, no? Deia, perquè no és que fóssim unes vedets d'aquestes del cabaret, però és una feina, malauradament, que o periodistes o presentadors i tal, que la pot fer qualsevol. O sigui, una cosa és ser metge, ser fuster o ser qualsevol feina d'aquestes, doncs que pel que sigui, doncs només pot fer aquesta persona. En canvi, doncs fer de periodista, fer de comentarista, fer de presentador, malauradament, presentador i tal, doncs ho pot fer qualsevol, no? Llavors, la gent que està preparada, la gent que té una mica, doncs, tot el rodatge, el bagatge, té una carrera i tal, doncs aquesta gent a vegades es queda darrere perquè, doncs, o hi ha un programa, doncs, que treu
personatges i es fan coneguts i llavors ens posem en aquests personatges i després deixem aquesta gent fora i tal. No sé què en penses sobre el tema. Si és una professió, jo he dit alguna vegada, no?, que una professió com ser metge o advocat és una professió que tu esculls i aquestes professions més mediàtiques és més aviat la professió la que t'escull a tu, de vegades, no? Però també és veritat que si estàs ben preparat sempre és més fàcil quedar-t'hi, que nosaltres, nosaltres estem de pas, sempre. Però si t'agafa ben preparat i t'agafa amb hores de rodatge sempre és més fàcil que et quedis una estoneta més. Això penso jo, no sé. És complicat, Perquè, clar, avui dia la gent ve i va, llavors, sobretot quan van començar a sortir programes i personatges televisius que, malauradament, doncs, donen opinions que pel que sí, doncs, no estan ben fonamentades i hi ha gent que s'ho creu. Vull dir, I fan un treball periodístic, és veritat. Més que res, ho dic per això, no? Vull dir, aquesta gent com, per exemple, Belén Estebans i companyia, no? Que la gent se les creu. Vull dir, aquesta gent diu, este tío és un ladrón, i resulta que aquest tio no té res de lladre, no? Sí, I no s'ha fonamentat en res, no ha cercat aquesta informació, aquesta persona. S'ha d'estudiar també quin és el target d'aquelles persones que hi treballen fent aquesta feina, no? Perquè, clar, suposadament no seran persones, els seguidors d'aquesta gent no seran persones que valorin per exemple, no? Una carrera universitària, una preparació, potser, no sé. Sí. No ho sé, però si tenen aquell tirón i tenen aquella audiència, jo sempre dic, algú no serà. Algú, sí, algú seguirà. Alguna cosa serà, o si potser s'estan equivocant uns altres. A veure, l'audiència que on va. Però jo sempre he vist també que, a veure, les audiències també són molt diferents, no? Hi ha gent que li agraden, hi ha gent per tot. Sí, hi ha gent que... per tot, o sigui, jo soc molt conscient que hi ha gent que ha vist la partida que mai ha vist el Sálvame, i viceversa. Correcte. No sé si m'explico, o sigui, hi ha gent per tot. O sigui, el teu target és allò que has d'intentar buscar el teu target, no? I ara més que mai, doncs, amb la facilitat que ens dona el Facebook, el Twitter, les xarxes socials, no?, que t'acosten a aquella gent que et segueix, i és allà on t'has d'agafar, no? Si està clar, si tens clar que aquell és el teu target. Però bé, aquí no hi ha... Jo encara penso que no hi ha cap llei o cap regla de 3 que diguis 1 més 1 és 2 i tira per allà, que segur que et surt bé. O sigui, aquest món és una mica... que és la gràcia que té aquest món, també. Sí, aquest món ve i va, el món de la comunicació és molt canviant. Avui estàs aquí i demà estàs allà, no? I tant. De fet, tantes vegades m'he vist amb el Justo, entrevistant a gent o cantants, i després m'he vist jo com a cantant, no? I m'han estat entrevistant a mi, o sigui... Sí. Aquest món és així de boig. És així. També és la gràcia, vull dir que... I tant. Sí. És l'aventura, és una aventura. Sempre tenim coses a dir, sempre tenim coses a explicar. Clar, tenim una vida que és tan de dalt i baixos que mira, és la gràcia que és inestable, econòmicament és un perill. És complicada, és molt complicada econòmicament. Però mira, a l'hora d'explicar històries, jo sempre ho dic, jo seré un dels avis més entretinguts del món. Ja veus. Hi haurà una història entretinguts o passats, però fes de saber. D'històries per explicar. Sí. Sens dubte. I, escolta, tu què creus que qui té el poder a l'hora de triar què veu la gent per la televisió? La persona que té el mando a les mans i que pot canviar de canal, o el programador que posa el programa en segons quines franges horàries? Perquè, clar, segons un directiu d'una cadena de televisió, d'un grup mediàtic, doncs el problema no és de la gent que mira el programa. Vull dir, per què ens queixem si tenim el mando a la mà i podem clicar al canal 3, 4, 5, 6 i deixar de banda aquest tipus de programació? Què en penses? Jo penso primer que perquè un programa funcioni hem de tenir molta sort. Primer passem un munt de càstings, després fem un programa, després t'has de portar bé amb tots els companys, tot ha de tenir un engranatge perfecte perquè el programa s'acabi gravant, i després, com deies tu, has de tenir un bon horari, una bona competència per poder sortir a l'aire i que la gent et vegi. Si quan un programa funciona és sagrat,
i s'ha de tirar per aquí. Ara, jo crec que veig per on portes la pregunta. Jo crec que la culpa la tindrà sempre aquella persona que té el mando i que és la persona que hi mana. Perquè, no sé, és la meva opinió, Sí, no? Els directors d'audiències poden fer molt per la tele. Però si ens estem ficant si una tele és millor que una altra, és que jo no m'hi ficaria en aquest jardí, perquè jo no sé si una tele és millor que una altra. M'agrada més la tele blanca, a mi m'agrada més, però jo no sé si estic equivocat, al tanto. Sí, jo sempre respecto molt aquestes audiències que fan programes que jo no veuria mai o que no m'agraden, però si tothom tira per allà, alguna cosa tindrà i això alguna cosa, sí, hi ha personatges, com deies abans, que no són periodistes i que no són... Mira, ara s'han posat molt de moda els youtubers. Sí, molt. Hi ha un tio youtuber que té, escolta, doncs 2 milions de subscriptors. Això vol dir que en el moment que el tio aquest puja un vídeo a YouTube, aquest vídeo l'han vist 2 milions de persones. Ojo, I hi ha molts professionals, jo em considero un professional de la comunicació. Escolta, jo no tinc el poder de pujar un vídeo a YouTube i que el vegin 2 milions de persones en una tarda. No. Jo no tinc aquest poder. És un curro, també. Jo conec gent d'aquesta. I escolta, i després veure aquell vídeo dius, hòstia, doncs tampoc n'hi ha per tant, no? A veure, n'hi ha vídeos i vídeos, Sí, però, sí. Escolta, dius, hosti, jo això no ho consumiria mai, però, escolta, sí que s'ha de valorar que aquell tio ha sigut capaç de fer el que faci, ha arribat a 2 milions de persones en una tarda. Si jo he estat amb un tio d'aquests que amb el seu manager li ha dit, escolta, mira, estem aquí a la Gran Via de Madrid, obre'm aquest teatre, d'aquí 3 hores obre'm aquest teatre per una horeta, que et fico 300 persones. Això hi ha molta gent de teatre de tota la vida que no ho ha pogut fer ni ho podrà fer en sa vida. I un tio d'aquests ho fa i diu, ostres, aquest tio s'havia de fer un estudi mediàtic, perquè això és molt fort, això que estan aconseguint aquests nanos, no? És heavy. I per això, sí, aquí no hi ha lleis, aquí no hi ha... Això és un canvi constant i s'ha d'estudiar sempre com és el teu... És que està canviant d'una forma bestial, no? Vull dir, fa poc que parlàvem abans, amb un paparazzi. El teu target, constantment has d'estudiar el teu target i saber, a veure, què li agrada a la gent que a mi m'agradaria que em seguís? Què li agrada a aquella gent? Doncs si li agrada allò, hem de fer allò, hem de girar una mica, hem de girar el timó una mica perquè si no aquella gent que se'ns escaparà cap a un altre lloc. O sigui, sens dubte. Clar, s'ha de treballar. Anar girant el timó cap a més o menys on creiem que hi ha la possibilitat de sortida. Això penso que qui mana és l'audiència, qui mana és cada persona que està allà a casa amb el seu mando o amb el seu ordinador, no? Ja, perquè ja comencen a sorgir molts programes que només es veuen per internet i que tenen la seva audiència i que... Sí, mira, TV3. Giren cap aquí. TV3, per exemple, acaba... Bueno, fa poc... Els etiquetats, que està tenint molta repercussió, vull dir que hi ha molta gent que el segueix. I que és un programa que està molt bé, de fet, no? És un programa així... Molt bé. Que jo crec que també la comunicació està, en aquest sentit, intentant evolucionar la televisió també, no? En aquest sentit de ser interactiva i aprofitar els canals que hi ha avui dia, no? Facebook, Twitter... Clar, és que cada vegada volem donar més veu a l'espectador, això és obvi. O sigui, vam començar amb uns programes, uns SMS que la gent enviava i que això semblava un negoci i ara tothom pot posar el seu Twitter i pot posar i veure reflexat, no?, la seva opinió a la tele, això... Clar, això enganxa molt perquè que la gent de casa seva tingui veu, doncs això enganxa molt. Ja veus. Home, i que a més doncs, dona aquest feedback que a vegades, doncs, clar, anteriorment això es veia per les audiències, no?, o pels SMS, si de cas, no? Però ara, i per trucades, ara es veu al mateix moment si això agrada o no agrada. I tant. I quantes vegades un programa doncs, ha girat timó, com dèiem, i dèiem que els Twitters estan venint per aquí, anem a aguantar aquest debat una mica més perquè sembla interessant, que la gent s'està quedant. I després tens un altre convidat que entra a última hora, que té un quart d'hora de programa, i al final només entra, diu adeu i ha marxat. Per què? Doncs perquè clar, la gent que tenia veu i ha enviat el seu tuit, doncs al final acaba aconseguint que aquell debat s'allargui un quart d'hora més del que estava pactat a pantalla, no?, a escaleta. Clar.
Clar. Tot ajuda, Vull dir que s'ha d'aprofitar tot. S'ha d'aprofitar i, a més, doncs, que són eines que, si saben utilitzar bé, són positives, no? Sí, home, i tant. Bueno, vosaltres teniu, si no crec malament, amb el meu període de ràdio, nosaltres tenim unes audiències al mes. Sí. Però aquí a la tele tenim el minut a minut. O sigui, nosaltres tenim claríssim que és el de... A veure, hem posat aquesta cançó d'aquest grup i l'audiència ha pujat. Que vingui demà. L'audiència ha baixat. Doncs vinga, aquest grup no tornarà a venir. Gairebé segur. Clar. Pot ser, però ja pot ser el fill del jefe, que és que no vindrà, perquè hi ha tants interessos allà, allò ha de sortir. Ha de sortir. I llavors ja pot ser el fill del jefe, que no tornarà. És així. Si la cosa no funciona. És així de clar, és així, malauradament. Javier Estrada, gràcies de nou. M'ha agradat molt conversar amb tu, la veritat que... Igualment. Ja de professional m'agradaves i com a persona encara més. Doncs sincerament. Moltíssimes gràcies i ja saps, quan vulguis, tens el meu telèfon directe, xerrem com vulguis i a la ràdio o sense ràdio, O sigui, quan vulguis, de veritat. Moltes gràcies a tu. Una abraçada, Javier, molta sort amb tot el que facis. Cuida't. Una abraçada molt gran, igualment, i una abraçada per tota aquesta audiència que t'escolta cada dia. Petons, adéu.